Per tant, fèiem un protocol de resposta globalista. El farem més, diguem, específic. I en quant a la revisió municipal, això seria en quant a la revisió de característiques de la Generalitat. En quant a la revisió municipal ja han fet un pas endavant amb el nou decret que li ha agafat la davantera al decret de revisió del 82/2010, que és on parlava el Joan ara. Tenim el decret 155/2014, que és la revisió del decret 210/99 de planificació municipal. Ja l'hem revisat amb aquest esperit de simplificació i nou format a la planificació municipal. Per tant, s'ha simplificat la redacció i tramitació de la gestió. Hem de pensar que alguns ajuntaments, com per exemple l'Ajuntament del Petit Conflix, havia de fer de l'ordre de 7 o 8 plans, diguem, associats als riscos concrets. Ara, amb aquesta modificació, amb un sol pla, no en diríem un sol pla, en diríem document únic de protecció civil, tindrem la resposta a tots els riscos a la vegada. Hi ha un període transitori per poder-s'hi adequar, però d'alguna manera han fet aquest esforç, jo penso que important, s'ha fet des del territori cap al centre, no al revés, o sigui, la projecció d'aquesta revisió ha sigut des del territori cap al centre per fer-ho més àgil, i hem arribat, penso jo, amb una concreció bastant potent. Tenim en marxa una taula de treball que, aprofitant l'avinentesa d'algun municipi, un municipi important de Catalunya, que havia de fer la revisió dels seus plans, diguem, els hi tocava de fer-los ara, doncs ja hem fet la complexió i determinarem, una de les obligacions que diu aquest decret és que en 3 mesos han de tindre una plantilla per ajut a la nova planificació municipal. Doncs a través d'aquest Ajuntament ja estem fent la plantilla i al mateix temps l'adequació de la seva resposta a aquesta plantilla. Ja estem treballant i esperem que a finals de febrer ho tinguem ja concretat. Per tant, anuncio ja que a finals de febrer, primers de març, tindrem aquesta plantilla per la nova planificació municipal que, com deia el conseller el dia de la Comissió de Protecció Civil, el conseller d'Interior, passarem de tindre l'obligació de fer 2.800 i escaig plans de protecció civil municipal, passarem a 815. Vull dir que la reducció és important en quant a càrrega de treball per part de les administracions públiques. Només us voldria dir que els objectius, ja l'he dit, farem un document únic de protecció civil, que s'hi podran incloure tots els plans del municipi considerats caients. Els plans de protecció civil hauran de respectar l'estructura fixada pel nou decret i en direm aquestes sigles ja podran quedar DUPROCIM, o sigui, document de protecció civil municipal. Bàsicament serà un compendi de plans, però que, com veureu, ho reestructurarem, ho simplificarem bastant, ja passo directament a l'estructura que tindran. L'estructura és un document, jo diria, global per tots els plans, el document 1. El document 2 serà específic per cada un d'ells, serà un apartat concret per cada un dels plans, incorporat tot el mateix document. El document 3, perdoneu, les àrees i sectors d'afectació per cada risc i els elements vulnerables, però això també serà una part específica per un dels riscos, encara que estigui tot dins el mateix document. I després tenim el document 4, que és l'operatiu. Aquest operatiu és el que esperen amb candeletes els alcaldes. L'esperen amb candeletes els alcaldes perquè els doni la resposta que han de fer. Últimament estic parlant de 2 o 3 ajuntaments als que hem donat suport i ens diuen, ens fan falta protocols per actuar quan tenim una emergència, protocols per saber què hem de fer i on hem d'anar i com ho hem de fer. Doncs estem també preparant un model de simulacres de despatx, els francesos ja fa anys que ho tenen endreçat, això nosaltres sabem fer molts simulacres operatius al territori, però els simulacres de despatx no n'havien pres i és una força important per acostumar a les persones a resoldre situacions imprevistes. I d'alguna manera ens deia l'alcalde de Sant Quintí de Mediona, un poble petitó, però un poble que ha de fer una resposta determinada, bàsicament a riscos naturals, més que res. Una resposta, diu, no hem après a saber què tenim, com ho hem de fer i on ho hem de fer servir. Per tant, aquest document 4, dic que l'esperen en candeletes perquè donar aquestes respostes a les solucions que hem de fer per cada cas. I ara les fitxes d'actuació, el director telefònic, que serem sense telèfons, o sigui, només organismes. Això també, d'acord amb el nostre centre de coordinació operativa, el CECAT, hem arribat a la conclusió que el manteniment d'aquests telèfons el farà directament el CECAT, perquè si no els plans se queden, diguem, bàsicament obsolets, els números de telèfon, o la relació directa associada amb un número de telèfon, inclús a nivell de correus electrònics. Es queden defasats ràpidament, per tant, només farem que aquestes fitxes d'actuació i aquest directori telefònic només hi posarem organismes. I el document 7, la cartografia específica per cada un dels riscos. Procurament, ja estem també en aquest grup de treball que us he dit, ja hem incorporat l'àrea GIS també i l'àrea TIC nostra,
perquè puguem fer aquest document, el puguem posar també en una plataforma de gestió, com deia la Sofí, amb l'àrea industrial. Nosaltres també ho farem amb l'àrea, diguem, de plans municipals, una gestió, diguem, informatitzada, i que puguem comptabilitzar, puguem especificar tota la cartografia d'una forma més simple, més senzilla, que diguem els elements vulnerables, que ho siguin per un risc també ho siguin per uns altres, que no hi ha, que d'alguna manera no tinguem que tindre col·leccions de cartografies per cada un dels riscos. Tot això és un element que hem anat patint al llarg dels anys i voldríem doncs intentar simplificar-ho, i amb això estem. Jo ara fins aquí el que us volia explicar, però és el torn doncs del Joan Gràcia, que explicarà els altres punts que jo us havíem quedat, que eren aquests bàsicament, no? Els aspectes destacables del decret 82/2010 i el projecte de relació de les entitats col·laboradores. Gràcies. Li poses el seu. Molt bé, bon dia. Continuarem, per no endarrerir el timing, doncs ràpidament amb la presentació i per tant amb aquest segon punt d'aspectes destacables de la revisió del decret 82/2010. A veure, aquesta revisió del decret és una idea de com ja s'ha avançat aquí en tota aquesta presentació d'avui, un aspecte important que l'administració en tots els nivells, tant d'indústria com es comentava abans, com de protecció civil, com d'altres, doncs és tendir a la simplificació, doncs en aquest cas, i després de l'experiència de l'aplicació del decret 82/2010, que ja porta doncs des de l'any, precisament es va publicar el 7 de juliol del 2010, doncs la idea doncs és adaptar-ho el millor possible a la societat i simplificar-ho tant com sigui possible en aquest sentit. I aleshores doncs ja l'argumentari del propi decret o revisió del decret, que encara s'està en tramitació, encara, com deia el director abans, doncs ha de passar encara uns tràmits, comissió jurídica assessora, consell tècnic, aprovació govern, etc. Doncs encara ha d'acabar de passar aquests tràmits, sembla que siguin molts, però els que han passat anteriorment eren molts més, per tant aquests que queden ens sembla doncs que ja estem cap al final del tràmit, no? I així doncs esperem que sigui. Doncs com deia, el propi argumentari del decret, el que vol o pel qual es fa aquesta revisió és per reduir de forma significativa l'afectació a les activitats. Aquest és un aspecte important que té aquesta revisió del decret. Un altre segon aspecte important és fer més senzilla la gestió i tramitació dels plans d'autoprotecció. Després explicarem una miqueta per sobre els motius i com fer més senzilla aquesta gestió i tramitació. Un tercer aspecte de revisió del decret és reduir la pressió burocràtica sobre les activitats, és a dir, aquesta pressió doncs, que aporta el propi decret i la tramitació dels aspectes d'aquest decret, a més, aquesta tramitació a través del registre electrònic de plans d'autoprotecció, aplicació Hermes, doncs, que tant ens complica la vida a tots plegats en determinats moments, no? Perquè és una aplicació rebel en aquest sentit. I aleshores doncs, tot això ha mantenint doncs, un nivell de seguretat equivalent, diguem-ne, en aquest sentit, per a les activitats. No? Aleshores, dintre d'aquest àmbit d'aplicació, doncs, el que fa aquest decret és reduir l'afectació a les activitats. No entrarem aquí perquè tenim poc temps i a més doncs, és veure el catàleg, però com es deia abans, doncs això ja ha estat exposició pública, doncs es pot veure una proposta de catàleg doncs bastant reduïda. El director deia doncs poc més que el que s'exposa en el Real Decret 393/2007 de l'Estat, doncs és una mica més en aquest sentit,
però reduït força respecte al que s'aplica actualment en el decret 82-2010. De totes maneres, doncs el que sí es preveu que tant la Generalitat com els ajuntaments poden incorporar activitats dintre d'aquest decret d'acord amb els criteris de vulnerabilitat. I a més, doncs es preveu un protocol d'autoprotecció per emergències optatiu per a aquelles activitats no afectades. Per tant, també és una sol·licitud que davant d'aquestes situacions de dir bueno, ara teníem una eina de seguretat per a la nostra activitat, ara si ja no és obligatori, què fem? Doncs, bueno, doncs es pot continuar tenint una eina que li diem protocol d'autoprotecció, que preveu el propi decret i que diu que amb el termini de 3 mesos doncs hi haurà una guia penjada que ja tenim, diguem-ne, força elaborada o pràcticament elaborada per alguns casos i l'hem d'extendre a la major part de casos i que ja hem estat treballant durant aquest any 2014 una guia per a les activitats a nivell de protocol d'autoprotecció. Un altre aspecte doncs d'aquesta revisió del decret és la reestructuració de l'articulat, simplificant doncs aquest articulat i donant una exposició clara de responsabilitats, obligacions i tramitacions. Una simplificació una miqueta respecte al propi format del decret en aquest sentit. Un altre aspecte és la implantació concreta, és a dir, concreta els temes d'implantació, com ara veurem amb un exemple. Doncs, a nivell de terminis, un any per implantar el pla d'autoprotecció, 2 anys per fer l'informe d'implantació. Això sí, les activitats no hauran de tramitar tota aquesta documentació d'implantació dintre del procés que ara es preveu en el decret 82-2010, sinó que les activitats ho hauran de disposar. Ara veurem una miqueta la comparativa amb l'actual. També a tenir doncs alternativa de tramitació a nivell municipal. És a dir, un altre aspecte que va associat a la revisió del decret 82-2010 és, sense que es digui, doncs la revisió de l'aplicació Hermes. En aquest sentit es fa dos camins. Un és que els municipis puguin tramitar, si ho creuen oportú, a decisió municipal, els plans d'autoprotecció a l'aplicació Hermes a través de la plataforma EACAT, que és una plataforma de comunicació entre els municipis i l'administració de la Generalitat. No té a veure amb els particulars en aquest sentit. El que passa és que els municipis, si ho creuen convenient, d'acord amb la seva estructura informàtica municipal, doncs podran fer aquesta, diguem-ne, aquesta tramitació a Hermes dels plans que els hi presentin doncs, les activitats a través doncs, d'aquesta plataforma EACAT. Un altre aspecte és la revisió de tot el que és l'aplicació Hermes en dos sentits. Un sentit està clar, doncs, si varia el decret, doncs ha de variar l'aplicació per la qual doncs, es tramita el decret, per la qual es porta a terme les qüestions per adaptar-ho al nou decret. Això seria un aspecte de la variació d'Hermes. Però l'altre aspecte és l'aspecte intern. Després d'aquests 4 anys, diguem-ne, de tramitar allò, com dèiem abans, que és una aplicació rebel, no? Doncs, després doncs, d'estar tramitant amb aquesta aplicació durant 4 anys, hem vist que hi havia aspectes que es podien millorar internament. Des del punt de vista dels usuaris, doncs, us trobareu amb una interface un pèl diferent, des d'òpticament i de treball, però serà, entenem, que més pràctica i més intuïtiva, però poc més, però internament el funcionament de l'aplicació serà molt diferent internament. I per què s'ha fet això? Doncs perquè tota la problemàtica que tenim fins ara doncs, de nivell d'aplicacions que utilitza Hermes per poder funcionar, els adobes, els explorers, els navegadors, totes aquestes qüestions informàtiques que ara ens donen bastants mals de caps, doncs poder mirar de treure tots aquests mals de caps i fer-ho d'una altra manera a través d'aplicació web que elimini tota la problemàtica d'aplicacions i per tant doncs, fer-ho molt més fàcil podríem dir
a tot el sistema informàtic que disposi cada usuari. Per tant, en aquest sentit, també hi ha tot un canvi que no està dintre del que és el decret o la revisió del decret 82-2010, però sí amb la seva aplicació.